Hola, jo sóc Isno. Avui som 2 de sempre, de 2025. He mirat part 1 de Stranger Things. S'acaba ja. Està bé. Està bé. Té un final. La Eleven és una basura. És, és de paper. No és real, és fictici. Però el Will sí, està bé. Té un significat i està bé. Però la Eleven no. Em fa ràbia en el Eleven, el Millie Bobby Brown. Em fa ràbia, no saps per què. Però té un... No, i no m'agrada. Després, això, això no té sentit. I això té sentit. 4 capítols, 3 capítols i al final té sentit. Això no, això no. Ho havia de dir. Després, per què? 2 hores i 10. 3 hores. No ho entenc, no ho entenc. No és real. Mira, mira. Oh, 1 hora i 10. 1 hora. 1 hora i 10. 1 hora i quart. Què és això? Què és això? Estarà prohibit. Per últim, això és Fallout New Vegas. No voto jo el dimarts i el dijous. No anava dos pantalles. El PC de trinca. Adeu, que vagi bé i el dijous New Vegas. Adeu.